vegada una xiqueta que li dien Caputxeta Roja i un dia la seva mare li va dir: Caputxeta, has de portar esta cistella de menjar a la iaia. Has de tindre molta cura al bosc, ja que per allí està el llop. D'acord, mare. Li duré el menjar a la iaia i aniré amb cura pel bosc. Caputxeta se'n va anar molt contenta pel bosc a dur-li el menjar a la seva iaia, però de sobte apareix el llop. On vas, Caputxeta? Per ací. Vaig a casa de la meva iaia a portar-li aquesta cistella. El llop, que era molt llest, le va enganyar i li va dir: Caputxeta, si vas per aquest camí, arribaràs abans a casa de la teua iaia. Caperucxeta, tota innocent, se va creure i va anar per el camí que li va dir el llop. Però aquest camí no era el més curt, sinó el més llarg. El llop va anar per el camí més curt i va arribar a casa de la iaia abans que Caperucxeta. Toc, toc. Qui és? Soc Caputxeta. Passa, filleta, que està obert. Quan va entrar i la iaia va veure que era el llop, es va alçar del llit i es va amagar dins l'armari. El llop es va ficar un camissó de la iaia i es va xitar en el llit. Obri, iaia, soc Caputxeta. Passa, filleta, està obert. Vine i seu al meu costat. Iaieta, iaieta, quins ulls més grans tens. Són per a veure't millor. Iaieta, iaieta, quines orelles més grans tens. Són per a escoltar-te millor. Iaieta, iaieta, quin nas més gran tens. És per a olorar-te millor. Iaieta, iaieta, quina boca més gran tens. És per a menjar-te millor. Caputxeta va cridar molt fort i un caçador que anava per ahí la va sentir i va anar corrents a casa de la iaia. Què passa ací? Llop, vés-te'n d'ací, corre, corre! El llop es va espantar al veure el caçador en l'escopeta i va eixir corrents de la caseta de l'àvia. La iaia va eixir de l'armari i va anar a abraçar a la seva Caputxeta. Ai, filleta, quin patiment! Gràcies, caçador, per haver-nos salvat. Caputxeta i la iaia es van abraçar molt i molt fort i ja mai més es va tornar a saber on estava el llop. I conte contat, ja s'ha acabat.